El que sents quan veus aquesta paraula canvia en un segon si l'acompanyes d'aquesta altra. Al món hi ha 1.100 milions de persones amb pèrdua de visió i el 90% dels casos es podrien prevenir o curar. Però les poblacions més vulnerables ho tenen molt difícil per accedir a un tractament ocular. A la Fundació Ulls del Món treballem perquè tothom pugui rebre atenció oftalmològica de qualitat i evitar que hi hagi persones cegues perquè no poden ser tractades. Ningú ha de quedar enrere. Per això centrem els nostres projectes en zones remotes desassistides i en campaments de població desplaçada i refugiada. Creant i enfortint estructures de salut inclusives i sostenibles. Formant professionals locals i apostant per la innovació. Promovent la prevenció i la detecció precoç. Oferint atenció, tractaments, cirurgies. I ho fem alineats amb els Objectius de Desenvolupament Sostenible, perquè, a més de contribuir a garantir el dret a la salut, també lluitem contra la pobresa. Defensem l'educació i l'equitat de gènere. Promovem mesures sostenibles per cuidar el planeta. I teixim aliances per avançar en la lluita per la igualtat i el treball digne. Ulls del Món ja ha atès més d'1 milió de persones. I volem sumar-ne moltes més. Milers de persones que recuperaran la visió i l'autonomia per poder estudiar, treballar i transformar les seves vides. Recorda, hi ha cegueses evitables i és un problema mundial que podem aturar junts. Comptem amb tu.